Un país nou, volem una república catalana on la gent hi pugui posar arrels. I aquest posar-hi arrels significa que se la puguin sentir seva. I això vol dir, inevitablement, que tinguin uns espais públics que siguin espais de deliberació comunitària. Que les decisions no es prenguin només a nivell del Parlament, sinó que hi hagi l'articulació d'un poder popular que sigui capaç de fer avançar el país cap a una direcció volguda per tots nosaltres. Això que hem fet des del procés constituent aquí a la rotonda de Berga amb el títol d'arrelament. Veieu que hi ha aquests pòsters que tenen també aquesta informació. Arrelament, traiem aquesta noció d'una filòsofa que es diu Simone Weil, que va morir quan tenia només 34 anys d'edat. Això era l'any 1943. Era encara en plena Segona Guerra Mundial. I ella, uns mesos abans de morir, va escriure un text del qual el Premi Nobel de Literatura Albert Camus, va dir: si Europa no té en compte aquestes nocions que aquí aquesta filòsofa ens ha deixat escrites, per Europa no hi haurà futur, entenent per Europa un projecte de convivència en llibertat. I la terra la porto no de la Universitat Catòlica, sinó de la Universitat Pública. És terra de la UNAM, que és la Universitat Pública de Mèxic, que li diuen la República de la UNAM, perquè és una universitat que té 300.000 estudiants, d'alumnes, 300.000 estudiants, i al mig hi ha una autopista per anar d'una facultat a l'altra. Doncs bé, aquesta terra la porto perquè a Mèxic ha estat el primer país del món que l'any 1917, a la seva Constitució, va ser Mèxic pioner en el món en incloure en la seva Constitució els drets socials i els drets dels treballadors. A Mèxic, la Constitució del 1917 va assegurar la jornada laboral de 8 hores, va assegurar el dret de vaga i el dret de reunió en els treballadors i va ser pionera de totes les constitucions. Aquests drets socials els han anat incorporant les altres constitucions del món. Bé, doncs jo desitjaria que en el 2017, el 1917 va ser Mèxic pioner. El 2017, que és l'any que ve, aquí en aquest país podem ser també pioners, Catalunya pot ser pionera en aprovar una Constitució, la de la nova república, que sigui pionera en articular no ja els drets socials, que evidentment que els volem i que els volem ampliats, sinó d'articular el que se'n diu la democràcia popular o democràcia deliberativa, d'articular un contrapoder popular que el que faci és que, malgrat tinguem una democràcia representativa, no permetem mai més que la democràcia representativa ens segresti la sobirania per dalt. Tenim ara una Constitució que els que en tenen la clau per poder-la canviar són només els representants. Hi pot haver una voluntat popular per canviar-la i aquesta no té la força suficient. Doncs bé, que Catalunya sigui aquest país pioner en articular la democràcia participativa des de baix i que puguem amb els nostres germans de Mèxic celebrar que ells van ser pioners en els drets socials, que nosaltres ho haurem estat en la democràcia que ve des de baix. Visca la terra!
Moltes gràcies a Adela Azcona, que és l'artista que ens ha muntat tota aquesta performance.